instrumento público, somos una institución pública, una gran infraestructura científica, una de las mayores de España, y aquí lo que hacemos es producir la luz de sincrotrón. Des de fa 100 anys se sap que per estudiar la matèria fan falta rajos X. I la gent per què fa servir els raigs X? Doncs per mirar, sempre, com sempre es fa amb la llum. I la millor font de rajos X és un ciclotró. Una luz que interacciona con la materia y da información sobre la materia. El ciclotró és, diguem, un accelerador de partícules que es fa servir exclusivament per fabricar raigs X. Això és el que és. Els raigs X s'envien cap a les línies de llum, per aquestes línies tangencials que ja heu vist per allà baix, i en allà es fan els experiments. So we have what we call 3 sections. The one is biology, the second one is magnetism and electronic structure, and the third is material science. Al año nos visitan más de 2.000 investigadores. Estem a sobre de l'anell d'emmagatzematge. Aquí en este momento nos pasan por debajo los electrones e dan 1 millón de vueltas al segundo. Això és aquí sota, I estan funcionant i van perfecte, Y no se cansan, van siempre a la misma velocidad. Y aquí empieza todo. Empieza todo en un pequeño disco metálico que tiene electrones. Entonces calentamos este disco hasta 1000 grados, de forma que los electrones empiezan a vibrar en la superficie del disco. Y entonces aplicamos 90.000 voltios. Al aplicar 90.000 voltios extraemos los electrones del material y ahí empieza nuestra aventura de coger esos electrones que hemos extraído del material para acelerarlos. Quan els electrons surten del l'INAC, aleshores entren en un accelerador circular, que és el que nosaltres anomenem propulsor, que és on accelerem els electrons des de l'energia que porten en el l'INAC fins a la seva energia final, que és de 3 gigaelectronvolts. Nosotros los llevamos hasta 3 gigaelectronvoltios, que son 3.000 millones de voltios. Un cop hem assolit aquesta energia, llavors els electrons els traspassem a l'anell d'emmagatzematge i allà hi circulen hores i hores a velocitats properes a les de la llum. ¿Y por qué hacemos eso? Pues hacemos eso en realidad porque lo que queremos es toda esa energía que le estamos dando a los electrones, la queremos extraer en forma de radiación sincrotrón, en forma de luz, que es la luz que utilizamos aquí para hacer los experimentos. Una de les característiques de la llum de sincrotró és que té molta brillantor i degut a això es poden estudiar mostres molt petites. Les aplicacions de la llum de sincrotró a les ciències de la vida són moltíssimes. Des del nivell més petit, quasi atòmic, on estudiem les macromolècules com proteïnes en fàrmacs, com àcids nucleics, fins al nivell de teixits. With synchrotronite, you can study reaction with catalyzer, but you can also study materials, how they are modified by pressure, temperature, electrical and magnetic fields. People are very interested on magnetic structure and on the way how magnetic structures interacts with electronic structure. So this is spintronics, this is information, how you store information, how you process information. That's simple electronics, like what you would find in your computer. Por lo tanto, nos da información y instrumentos muy valiosos para el desarrollo de nuevos materiales, para avanzar en la tecnología, para resolver temas de medicina. És que serveix per moltes coses, això, per tot el que vulguis. To solve the real world problems what we have. Poder accedir a un sincrotró t'obre les possibilitats de jugar a la primera divisió en ciència, és a dir, tens accés a un tipus de radiació, un tipus d'experiments que no podrien fer els laboratoris convencionals. No puedes relajarte, siempre hay algo nuevo por lo que trabajar. Voler que les coses vagin bé i que s'han de fer i que s'han de fer bé i han de sortir bé. Si això és poesia, sí,